Nosaltres havíem preparat un itinerari molt tècnic, ens agradava molt perquè a més havíem anat a llocs que no hi havíem anat mai. Això finalment no ha estat possible perquè el dijous va nevar molt, és a dir, a dalt la carena va fer 60 centímetres de neu. A partir de llavors hem hagut de refer l'itinerari. La idea és sortir de Núria, fer el Puigmal, baixar, tornar a Núria i llavors agafar una part de les tres comes. La coma d'Eina, la coma de Nou Fons i la coma de Nou Creus. Un recorregut bastant guapo, l'han sabut trobar amb les condicions de neu que hi havia, que acabava de nevar i hi havia una mica de risc. Crec que han sabut anar als llocs més emblemàtics i han sabut treure molt de rendiment a les valls. Ha estat molt bé perquè la veritat és que tot i estar ja ben entrat el mes d'abril hi ha molta neu, sobretot amb alçada, perquè està tot blanc, vull dir, és espectacular tenint en compte que estem això a l'abril i al Pirineu Oriental, que a vegades la neu ens costa tenir-la. Al ser campionat d'Espanya també, i coincidint amb la Copa Catalana, ha vingut gent del País Basc, ha vingut gent d'Aragó, ha vingut gent, l'equip de la Guàrdia Civil, de l'Exèrcit, i a més a tots els representants catalans, doncs la veritat és que hi ha una inscripció de 93 persones que jo diria que ha estat rècord aquest any. Portem la 5a edició aquí a Vall de Núria i el que representa per Núria, pel complex de Vall de Núria és molt important a nivell d'ingressos, a nivell d'explotació. Això ho sabem, en som conscients i a més encaixa perfectament amb la política de Vall de Núria d'assolir un turisme sostenible, equilibrat. I aquí, amb aquesta activitat a l'entorn, això encaixa perfectament. Millet, quan ha agafat en aquest cas l'esponsorització de lo que és la Copa Catalana d'esquí de muntanya, va valorar molt la tradició que té aquesta copa i aquest esport dintre del que és Catalunya i la seva representació. Penso que no tan sols cal fer les coses, sinó cal divulgar-les. I en aquest cas, doncs, la FEC aquest any ha fet un pas important amb el tema de divulgació. Crec que per l'any que ve això és un tema molt important que encara anirà més. Per tant, jo penso que el que farà tan sols és que l'esquí de muntanya i, evidentment, les marques que ajudem amb aquestes activitats i el món de l'esport hivernal, en aquest cas, doncs, surti beneficiat. La Copa ha anat molt bé, vull dir, ha anat molt bé. El problema és que el temps no ha sigut un temps molt bo, hem tingut una amb bastant bon temps i el reste, la veritat és que el temps no ens ha acompanyat. Però bé, les entitats hi posen molta força i organitzen molt bé i la veritat és que tenim unes proves molt bones. Som pioneres en tot l'estat. Tot ha anat creixent, ja no només l'esquí, sinó les altres modalitats esportives que es toquen des de la FEC i ha anat tot en auge. Són esports que combinen una miqueta a l'estar a la natura, el fer una mica de competició, el compartir-ho amb una persona que vas com a equip, és una miqueta de tot, no? I la veritat és que tot en auge. Només esperem que la gent amb el tema seguretat sigui molt conscient i molt prudent i que tot vagi bé.